Hola, avui comencem amb un resum del que ha estat el mes de setembre. En general ha estat sec a bona part del Principat i pel que fa a la temperatura hem tingut un mes més fred del normal. Aquest mapa mostra la diferència respecte a la temperatura mitjana climàtica i mostra com especialment a zones del Pirineu-Prepirineu i també de Ponent ha quedat força més baixa respecte a aquesta mitjana. Pel que fa a la temperatura i el temps que hem tingut al llarg del dia d'avui, la màxima ha pujat en general entre 2 i 5 graus i començàvem el dia amb força nuvolositat. S'anava trencant el pas de les hores i quedava concentrada al prelitoral i també a altres zones de muntanya del territori. De cara a demà començarem el dia amb intervals de núvols baixos que afectaran sobretot al sector central del litoral i del prelitoral. Fins i tot no es descarta alguna gota en aquests sectors. També alguns intervals de núvols al nord de Ponent i al vessant nord del Pirineu. Temperatura mínima semblant o lleugerament més baixa, sobretot al Pirineu i al Prepirineu. Durant la tarda tindrem el creixement de nuvolades que deixaran el cel entremig molt ennuvolat, sobretot a la meitat nord, i serà sobretot cap al Prepirineu i també al sector central del prelitoral on s'esperen alguns ruixats i xàfecs durant la tarda, puntualment acompanyats de tempesta, que de cara al vespre i nit també fins i tot podrien arribar a altres zones del litoral. Temperatura màxima sense grans canvis. I el pronòstic a mitjà termini ens indica alguns intervals de núvols que es mantindran a la zona del litoral, sense precipitacions i estabilitat en general, amb alguns núvols d'evolució diürna al centre de la jornada a les muntanyes, temperatura que tendirà a pujar fins a dijous. I de moment, això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.